Expliquem bé? No, Ens hem de posar... clar. Ja! Molt bé, el flabiol i el tamborí. Vinga, va, tots ben posats, que em vaig a posar un altre. Escoltem bé. Ja. Esteu segurs que era el trombó, aquest? Quasi, s'assemblen molt. S'assemblen moltíssim aquests dos. Aquest era el fliscorn. El primer. Aquest és el primer. I ara poso el segon. Sí? Posem bé? Vinga, ja. Molt bé. Molt bé. Eren les trompetes i... Molt bé. Aquí ve el primer. Sí? Poso el segon. Torno a posar aquest segon, que és una mica difícil. Vale? Ja. A veure. Molt bé. Primer ha sonat. Quin ha sonat? Els tibles. I després... el trombó. Molt bé, molt bé.